No, surt. Para cap a la tele i porta-la cap allà, compra. Ja em vídeos al sofà. Director! Però pilladíssims, No t'has fet mal. No, que va. Ai, hòstia, ja. Li ha quedat la malla dins. Vale. Jo busco una foto amb el mòbil. Mira, no tallis. No, però... Grava'm això. Hauríem de treure-ho de darrere i llavors sortir nosaltres a la... Estamos saliendo a la tele. Vale, ya está. Es por posar ya el logo de romper todo. Con todo lo que Uala, tio. I aquí ja fa i tot,